Som-hi amb la meteo. Alerta vermella per vent fort a Catalunya aquest dijous. Risc extrem de ventades huracanades a Barcelona, la regió metropolitana i, en definitiva, a moltes zones de Catalunya. Per tant, situació perillosa. Ara en parlem, però abans repassem l'actualitat i comencem des de l'Alt Empordà, amb aquesta nit de dimarts a dimecres sorollosa per tempestes, amb llamps, trons, com podem veure des de Roses, que han caigut uns 20 litres per metre quadrat, i també aquesta notícia de dimecres, i que també ho serà dijous, el vent protagonista de les jornades per aquesta borrasca Nils, com veiem des de Montbui a prop d'Igualada, amb ventades que han superat els 72 km per hora, o també des dels ports podem veure aquests arbres com es belluguen per l'energia, per la força del vent, amb ventades també que han superat els 60 km per hora. Això és només un aperitiu, només el fet que començar dijous serà el dia fort, el punt de màxima efervescència d'aquestes ventades que comentarem després. I ens anem des de la Seu d'Urgell per també explicar aquesta pujada sobtada del cabal del riu Segre, al seu pas per la Seu d'Urgell, que ha passat dels 17 als 33 metres cúbics per segon a causa d'aquestes pujades sobtades de les temperatures, nits primaveres que estem tenint, mínimes molt altes, i això fa que la fusió del gel i de la neu, doncs en aquest cas, s'acceleri més també per aquestes precipitacions líquides que estan caient les últimes hores a causa d'aquesta cota de neu que està disparada per damunt dels 2.400 o els 2.500 metres. A continuació, mapa isobàric amb diferents pertorbacions d'impacte. Dijous tindrem el clímax de la borrasca Nils, que ens deixa aquest temporal de vent, ponentada, mestralada de primera categoria que després comentarem, i després, dissabte, el cap de setmana per Carnaval, arriba una nova pertorbació que també podria ser d'impacte, passarà per sobre Catalunya, es col·locarà entre les illes de Còrsega i de Sardenya i podria rebre el nom de la borrasca Oriana si el Servei Meteorològic francès i la EMET ho consideren oportú. També ens deixarà un altre temporal, en aquest cas del nord, de tramuntana o de mestral, si es canalitza per la vall de l'Ebre, amb nevades a dojo al Pirineu i amb una baixada important de la temperatura. Després sembla que podria aproximar-se l'anticicló. Sí, 9 setmanes després podria arribar les altes pressions que estabilitzarien transitòriament el temps. Després, més endavant, també veiem força moviment atmosfèric. Anem a comentar aquesta situació d'alertes que ha elaborat el Servei Meteorològic de Catalunya i mireu bé aquest mapa que no es veu massa sovint. Alerta vermella a les comarques de Barcelona, de la regió metropolitana, a més d'una dotzena de comarques, de fet, amb aquestes ràfegues que podrien superar els 100 km per hora a zones molt poc habituals. En definitiva, tenim tot Catalunya en alerta, també en perill alt a la resta de comarques de Girona, de Lleida, de Tarragona, amb ràfegues que podrien superar els 70 o 80 km per hora, i és per això que tenim una situació de perill com fa anys que no passava. Podria ser el temporal de vent més fort de l'última dècada. De fet, situació que ens recorda una mica, ja ho hem comentat, a la borrasca Klaus del gener del 2009, que també vam tenir ventades molt importants que van superar els 100 km per hora, i per tant serà un dia que ja tenim, de fet, restriccions per part del govern de no anar a les escoles, de no fer activitats a l'aire lliure o extraescolars que puguin estar a fora a l'exterior, i per tant és un dia de mantenir la prudència, de limitar els moviments, els desplaçaments i, en definitiva, doncs, estar ben a l'aguait d'aquestes condicions atmosfèriques que seran molt i molt adverses. Pel que fa a les temperatures, doncs hem comentat aquesta baixada de temperatures que vindrà el cap de setmana. Abans, però, encara tenim aquest ambient primaveral, masses d'aire temperades a l'Atlàntic, temperatures per sobre la mitjana climàtica, però fixeu-vos com per dissabte, diumenge de Carnaval, tindrem aquesta intrusió d'una massa d'aire freda d'origen àrtic continental, força fugaç, però que ens provocarà una patacada de la temperatura. Vindrem de la primavera, passarem ràpidament a l'hivern amb temperatures dins de la mitjana climàtica, i després sí que és cert que torna l'anticicló i, per tant, tornarà a recuperar-se una mica la temperatura. Anem a la previsió del temps, amb el mapa de símbols per dijous que ens porta aquest dia fort del temporal de vent. Pel que fa a l'estat del cel, poques complicacions. De fet, tindrem un dia, podríem dir, radiant, amb moltes estones de sol, alguns núvols que seran decoratius lenticulars, són aquests núvols que tenen formes molt curioses, estranyes, a causa del vent que modulen aquests núvols, i algunes nevadetes que encara quedaran al vessant nord del Pirineu occidental, amb una cota de neu que, per cert, baixarà fins als 1.400 o 1.200 metres. En tot cas, no esperem grans nevades, quedarien restringides a la cara nord. Alguns núvols que poden quedar per la meitat nord de Catalunya, núvols decoratius, passatgers, i, en definitiva, a la resta de Catalunya parlarem d'un dia força assolellat.
assolellat. El vent, la notícia, ja ho hem comentat, ventades molt fortes, poden ser huracanades, superar els 100 km per hora en algunes comarques del prelitoral i del litoral central, també ventades extenses, sostingudes, a les comarques de Tarragona, de Lleida, també de Girona, potser en algunes zones de l'Alt Empordà queda una mica més arrecerada del vent, però en definitiva serà un dia d'aquestes ventades, aquestes ratxes molt fortes, també podrien ser intenses al Pirineu amb el fenomen del torb i, per tant, condicions molt adverses a tot Catalunya i també a l'alta muntanya. La temperatura baixarà lleugerament, potser un parell o 3 de graus, les màximes que quedaran al voltant dels 15 o els 18 graus, mentre que les mínimes es donaran al final del dia, a la mitjanit. Per tant, començarà a recular la temperatura quan també el vent vagi afluixant, tot i així no parlarem encara de cap refrescada perquè encara les temperatures estaran una mica per sobre de la mitjana climàtica. Anem a l'abans de previsió pels pròxims dies amb aquesta jornada de divendres, que després del vent tindrem un altre front que augmentarà notablement la inestabilitat, també la nuvolositat, dia tapat, sense estones de sol i amb algunes pluges que esperem que siguin de caràcter feble i quantitats escasses, però que podran ser de distribució força general. Precipitacions passatgeres, aniran avançant d'oest cap a est, primer per les comarques de Lleida i Tarragona, després per Barcelona i Girona, potser pot quedar alguna tronada cap a la Costa Brava, però serà un dia força inestable per portar el paraigua ben a prop, tot i que no estarà tot el dia plovent, ni de bon tros, però sí que serà aquesta jornada doncs, més amb aquestes pluges, amb un cel tapat, ambient rúfol i també amb una baixada notable, una patacada forta de la temperatura que, si més no, normalitzarà l'ambient. Començarem a notar ja un fred més propi per l'època de l'any, el mes de febrer. Les màximes ja quedaran més properes als 10 graus que no pas als 15 graus i les nits ja també començaran a ser una mica més fredes, per tant, abrigueu-vos bé a partir d'aquest divendres amb el vent que anirà de baixada, però es reactivarà ja ràpidament de cara a dissabte per l'arribada d'una altra pertorbació, previsiblement podria ser la borrasca Oriana, que ens deixarà un gran temporal del nord, tramuntana molt forta, intensa, que pot coincidir amb les rues dels carnavals a la tarda a les comarques de l'Alt i el Baix Empordà i també de les comarques del Pirineu, tramuntana que pot superar els 100 o 120 km per hora, per tant també molta precaució dissabte amb les ventades, i a la tramuntana el vent del nord que es canalitza com a nord-oest o mestral a la Vall de l'Ebre i que per tant afectarà les comarques del terç sud de Catalunya, especialment al Camp de Tarragona, també amb ventades d'uns 90, 100 o 110 km per hora. Les comarques de Barcelona també pot tenir un repunt del vent, però no tan fort com dijous. En tot cas, un dissabte que serà assolellat, amb pocs núvols, nevada important, molt intensa, al vessant nord del Pirineu, perquè tindrem el jet stream, que és un cinturó de vents que tenim entre els 10 i els 12 quilòmetres d'altura en perpendicular al Pirineu, que farà que la nevada sigui molt important, més de mig metre de neu nova a l'Aran, a l'Alt Pirineu, i també aquesta nevada que pot saltar a la cara sud, amb algunes nevadetes més testimonials, més desgastades al Pirineu Oriental i en algunes comarques de la Cerdanya, fins i tot també alguns flocs de neu cap al Berguedà, al Solsonès o, en definitiva, aquests punts del Pirineu, Prepirineu. Diumenge esperem una millora del temps, tant pel que fa al vent com per l'estat del cel, que serà un dia amb núvols passatgers, últimes nevades al vessant nord del Pirineu la primera meitat del dia, per cert, a totes les cotes, aquest cap de setmana, perquè baixa molt la temperatura i, en definitiva, un dia que serà força estable aquest diumenge. La temperatura tocarà fons entre la nit de dissabte a diumenge, poden tornar les gelades a l'interior i a les comarques del Pirineu, i després ja, entre dilluns i dimarts, tindrem un impàs d'espera, en espera de més pertorbacions, per l'aproximació de l'anticicló, i esperem que siguin dies força estables, diumenge, dilluns i dimarts, només amb algunes precipitacions al vessant nord del Pirineu i amb vent que anirà de baixada, i de fet tornaran les boires a partir del diumenge i fins al dimarts en aquest primer tram de la setmana vinent. Això és tot des del temps de nacional.cat. Que vagi bé!